Tot l'equip de mestres d'Educació Infantil, de tot cor, us volem desitjar que passeu unes felices festes i un bon Nadal. Però, sobretot, tingueu en compte uns petits consells. Mengeu polvorons! Vigileu després amb els quilos! I decoreu un arbre! A metre i mitja distància. I brindeu, brindeu molt. Però no massa. I vestiu-vos de gala, a casa. O quedeu-vos en sàndal. I també caigueu al tió. Com el tió, tió... Ei, però dona'm una, no us passeu. Pareu el despertador i dormiu fins que ja no pugueu més. Si us deixen els petits de casa, clar. Però sobretot, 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 us volem dir...